Després d'haver-se acomiadat d'aquell filòsof amb qui ja s'havia topat altres vegades, en Fèlix va continuar caminant per aquella vall tan bonica, tota plena d'arbres i fonts. Poc després es va trobar un parell d'homes mal vestits, amb unes barbes enormes i uns cabells llarguíssims. «Bons senyors», va dir-los en Fèlix, «d'on veniu?» «Venim de terres llunyanes i acabem de passar per una plana molt a la vora d'aquí. I en aquella plana hem pogut presenciar una discussió aferrissada de bèsties salvatges que volien triar rei. I de quin ordre religiós sou? Perquè com amb aquest aspecte diria que formeu part d'alguna comunitat religiosa, oi?» «Ens diuen l'ordre dels apòstols i les nostres formes de vestir i d'actuar són les mateixes que les dels apòstols a qui seguim». En Fèlix va quedar-se meravellat davant d'aquella troballa i va afegir: «L'ordre dels apòstols és superior a tots els altres ordres. Els seus membres no tenen por de la mort, mostren el camí correcte als infidels i adoctrinen en la vida santa els cristians que viuen en pecat, tant d'obra com de paraula. Aquell home que sigui de l'ordre dels apòstols no ha de deixar de predicar i de fer tantes bones obres com pugui». «Senyor», va contestar un d'ells, «nosaltres no som dignes d'una vida tan alta com la dels apòstols, però som la representació de la seva conducta, i per això vestim d'aquesta manera tan austera mentre passegem per aquest món, d'aquí cap allà. Tenim l'esperança que Déu envia a la terra homes de vida santa, que siguin de l'ordre dels apòstols, i que aquells que dominin les ciències i el llenguatge sàpiguen predicar i convertir els infidels amb l'ajuda de Déu. Volem ser un bon exemple. Volem representar amb fidelitat la figura dels apòstols». Aquestes paraules van agradar molt en Fèlix. Emocionat i amb llàgrimes als ulls, va dir-los: «Ai, Senyor Déu meu, on se n'ha anat la devoció que solien tenir els apòstols, que no dubtaven d'estimar-vos i conèixer-vos sense temer ni la feina ni la mort? Déu estimat, que arribi aviat el temps en què es compleixi la santa vida que defensen aquests dos homes». Després d'haver encomanat a Déu els dos homes, en Fèlix se'n va anar cap a la plana aquella on li havien explicat al principi de la trobada que hi havia unes bèsties que volien elegir rei. En una plana bellíssima, per on saltironejava l'aigua, hi havia un grup de bèsties que volien elegir rei. Discutien amb vehemència i al cap d'una bona estona, la majoria va arribar a l'acord que el lleó fos declarat monarca. De totes maneres, el bou no n'estava gens convençut i es va exclamar: «Senyors, necessitem un rei noble, un rei que sigui humil i que no faci mal als altres». Així doncs, és evident que no hauríem d'optar pel lleó, perquè no s'alimenta d'herba, sinó que es cruspeix animals, i a sobre té una veu que, quan crida, ens fa tremolar de por a tots. Per tant, si voleu seguir el meu consell, crec que haurem de triar el cavall com a rei, perquè ell sí que és gran, vell i humil. Tingueu present que el cavall és una bèstia lleugera, no és orgullós i no menja carn». Aquestes afirmacions del bou van agradar molt al cérvol, al cabirol, al moltó i a totes les altres bèsties que s'alimentaven d'herba. Però una guineu, la renar, va fer un pas endavant i també va decidir de manifestar-se. «Senyors, quan Déu va crear el món, no ho va fer amb la idea que l'home fos conegut i estimat, sinó que amb la intenció que l'home conegués Déu i l'estimés. I amb aquesta idea, Déu va voler que l'home fos servit per les bèsties, encara que aquest visqui de la carn i de les herbes. És per això, senyors, que no hauríeu de fer cas al que defensa el bou, que no estima el lleó perquè menja carn. El que hauríem de fer, sens dubte, és considerar les normes que Déu ha atorgat a les criatures».